Ja sabeu que sense... No... Com ho farem? Ara resulta que abans, ja sabem, que aquest drac era dolentot, dolentot. Menjava les princeses i tot el que li caia a les mans. Però ara sabeu què ha passat? Que s'ha fet gran. I sabeu què passa quan la gent es fa gran? Els dracs. Els surt una mica de colesterol, una mica de mal aquí, una mica de mal allà. I ara el drac només té 4 herbetes i verduretes. O sigui que menjar-se el que has menjat-se no es menjarà ningú. Però, clar, necessitem que els sucres puguin alliberar-ho. A veure com s'ho faran. I ara, com podem eliminar el ric i alliberar el drac? Hem de fer alguna cosa. Hem d'inventar-ho. Ja està. Vaig, li foto aquesta lada, allibero el drac i torno. Bona idea. Ja està, ja està. Aturo el temps amb el comandament. Poso el drac a dintre el sac, Sant Jordi dintre el sac, el Roser dintre el sac. Però és que no m'hi cap tot el sac. Ja ho tinc, ja ho tinc. Què? Jo m'enfilo a l'escala. No, no, no. Un dia que vaig a escalar vaig caure de cul. Gràcies! Nens!
Sí. Segur? Segur? Sí. Un petó. És un parell d'enamorats tontejant. I a més, avui el Roc ha menjat patates amb el Liol. I clar, no es plan. O el repany. Ja està, tot l'home a punt. Endavant. I aquesta ha estat la història del dia que els nens negres del Vinyet van ser enginyosos i valents i van ajudar els supers a rescatar el drac perquè es pogués celebrar la diada. I sabeu per què és això? Perquè cada dia pot ser una super...